Pues està tallat allà. S'ha tallat sol. T'ho juro que s'ha tallat sol. T'ho juro que s'ha tallat sol. Deixa la gavina, que encara estàs mal. Ai, l'ulginolls. Bueno, bon dia, bailets i bailetes, subscriptors i subscriptores de Frodo Pompon. On estic? Pues molt bé, pues a Reus. I què vinc a fer? Pues mira, aquí tenim 4 síndries. 1, 2, 3, 4. Les dues d'aquelles són dos maricones, perdó de la paraula, que jo estic a favor del col·lectiu aquest, però ja doncs, són uns cagadets i volen menjar una síndria més petita. La qüestió és que venim a fer un repte i tindrem unes preguntetes que les haurem d'encertar. Si les encertem, podrem menjar síndria. Podrem menjar 3 vegades la síndria. La persona que s'acabi abans la síndria serà el guanyador. I què guanyarà? Pues molt fàcil. Guanyarà un vídeo amb mi, personalitzat, o ja ho decidiré. D'acord? Si guanyo jo, pues que es fotin i no graven res. ¿Vale? Així que, bueno, us vaig a presentar los 3 pipiolos que m'acompanyaran en aquest vídeo d'avui. Començarem. Per aquí comencem. Vinga, pito, pito, polvorito, bla, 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 bla. Santi, entra. Jo us aniré ficant los Instagrams d'aquí sota. Vine, cotxa't. Vale? El següent serà un tal... Tira més enrere. Així m'agrada. El següent serà un que li tenim un mote, però que no es diu així, però ja us diré el mote, vale? Es diu Poti. Molt bé, bon dia. Tu no pots per la mà, ara t'ho per la mà. Seu abans, sisplau. I finalment, una altra persona, que som 3, ja en portem 2, i se diu Joan Martí. També us deixaré l'Instagram aquí sota. Bon dia. Bueno, bon dia i ho estic també dins l'Instagram del càmera. Vale, també us deixaré l'Instagram del càmera, que és el que acaba de parlar. Molt bé, doncs anem a començar. El càmera serà qui mos farà les preguntetes. I, bueno, doncs qui les encerti, això sí, qui ho encerti ha d'aixecar la mà. I ell, tu, que ets el càmera, has de dir qui ha aixecat la mà abans i que ell respongui. Si respon malament, no pot menjar en aquest torn i no pot tornar a contestar. Vale? Crec que està tot entès i anem a començar. Vinga, comencem. Primera pregunta. De quin color porten la rosa els geganters que porten la bitxeta? Joan? Blau. Caca. Boti? Rosa clar. No. Vermella? No. Joder. Era el blau, el nou. Blanc. Hòstia, blau, veritat. La porten blau. Això ja ho talles, no compta. Això ho talles, vale? Vale. Perdó. Doncs vinga, anem a començar. Primera pregunta. Càmera. De quin material està fet el bust de Sant Pere? L'estàtua que surt per... Joan? De fusta. No. Tio. Me la sé, que ho vaig buscar. De cobre. No. Aixeca la mà. Aixeca la mà amb la cullera. De metall. És un metall, Coquín. Bon. Que surt a la taula per cobre. Ja ho he dit, cobre. Sí, surt a la taula periòdica. Plata. Molt bé. Sí, és de plata. Tu saps qui? Bueno, següent pregunta. Següent pregunta. Nosaltres no acabem ni la conya. Següent pregunta, va. Quin dia es fan els cossos? Joan? 26. Molt bé. O 23. Menja 3 mesos, o sigui 2 mesos. Si no, no acabaràs ni de conya. Però si ja respost jo. A conya, és que diu que no. Que tu no pots menjar. 23, des de quan que no puc menjar? Tu no pots menjar, tu no has contestat. No he menjat. Des de quan els cossos Santi, Luis, Ruth, és que no. Mare meva, l'amistat que tenim és increïble. Vinga, següent pregunta. Següent pregunta. Com se diu la regidora de Cultura? Coreà? Montse Llussà.
No! Ah, no, merda! Perdó. Joan? La Montse caia. Jo per què dius això? Perquè ets tonto. Ah, perquè és la de l'any passat. Sí. Que sí, Sí, la pregonera. La pregonera, me cago en la puta, tio. Me cago en la puta, sí. Ja s'ha tacat. Que inútil. Vaya tacar-lo et porto. Que consti que no estic fent expressament per perdre, que consti. Bueno, següent pregunta. On està guardat el bou? En quin local? Santi? Jo tampoc, tio. Jo vaig falar. Capullo, no jalis més. De quin color és el mocador que treu l'alcalde per completes? Colea? Blanc. Bien! Tío. Cuidades senzilles, tío. Això són dos de les que m'he fotut jo. Següent pregunta. Va, Quin dia s'encenen les talleres que estan al Prioral? El 28 o el 29? Estic menjant. Sí. Joan, tu primer. 28? Sí. I perquè és quan ens parellem, bàsicament. Següent pregunta. Encara estic deixant? Perquè no entenc. Quins sortidors seran els que faran la... Bueno, en plan, quins sortidors portarà l'encesa final de la carretillada 2018 a Misericòrdia? Tio, no s'hi va, jo no m'ho sé. Joan? Oh, Per ordre, Hòstia. Per ordre. Sí. aquest vídeo quan el penjaràs? Llorenç. No, per ordre he dit. Està. I és que no m'ho sé. Però, tio, en ordre no t'ho diré, tio. Jo no em sé l'ordre. Sortidor vermell, 4 sortidors blancs i 4 llorets. Hagi trepit és una merda. Ala. Que m'he El que ha menjat. sortit ara és el petitó i surt a... Val. Vinga, continua, següent pregunta. Quin dibuix porta al darrere el traje de diablesa? Joan? Un nap, Un què? un círul, una cigala, una polla. Ah, molt bé. Quins sortidors acostuma a tirar el drac? No menja, penalitzat, penalitzat, la pregunta. Que no he menjat! La pregunta... No he menjat! Que t'he No he escoltat. menjat! La, He fet així, l'he xupat! No he menjat! la pregunta que respongui bé està penalitzat, no pots No he menjar. menjat! Vale. T'ha agradat. Quins sortidors tirarà el drac petit a l'encesa final? Puta idea. L'ha sonat tu a fer! Perds. Molt bé. Llaconenca verda. Ara D'aquesta forma, el nou lleó. La gata. Molt bé, pot i va, menja. Un dilema per tots els reusencs. Qui és el guapo i qui és el sexy? Joan? El guapo és el carrasclet i el sexy és l'indi. Molt bé. 100% real no ho fake. Creieu que el carrasclet és el més guapo? I l'indi és més sexy. Òbviament. Pues no sé. Següent pregunta. Quins són els gegants que només surten per corpus? Per? Per corpus. Sergi? Padrins. Molt bé. En quin número del carrer està el local de Diables? Pot dir? 69. Molt bé. L'únic que no és diable aquí, xavals. Qui seran el següent Lucifer i Diablesa? Joan? Lucifer, Bruno, Diablesa, Martí. Molt bé, menja. O sigui, Lucifer, l'ensofrat d'aquest any. Granota. Sí. I la Diablesa, el boter. Però. Continueu la frase d'aquest any. Soc el diable poca cosa. Santi? Com xiquets a Tarragona. No! Malament. Joan? Soc el diable, poca cosa, i com xiquets del concurs, sempre feinades. No. El concurs de Tarragona, tio. No. Us deixeu una paraula. Sergi? Soc el diable, poca cosa. De tot arreu on vaig, sempre que me... No, així no era. Santi?
que el diable poca cosa, si ets al concurs, sempre semblo que faig nostre. Molt bé! Ja està. Rebote. Menja. Minjo. Seguiu la frase. D'embotero. Joan? Embotero, les calderes, conegudes en perdó. Llances aigües ben calentes, faig sopes de pecador. Diable soc conegut. Bueno, des d'aquell. Per la meva habilitat de cuinar plats exquisits, lesions i malversats. Molt bé, diable, molt bé. Quan va ser l'última 24ena? Joan? 4. Hòstia puta, veritat. Sí, se la saben, però perquè ho hem parlat avui. No, ja fa bé. Ja fa bé. I ahir. Que la Caella es la va cagar. Quant de temps porta el càmera a Diables? Santi? Molt bé. Cada quants anys es fa una creativa espacial a Tarragona? Santi? Cada 4. No. Hòstia, no! Foti? Canvi. 10, 9, 8, 7, 6, 5. No. Santi? Ara sí? 5. Molt bé. Hòstia, una granota. Què esmorzem a les matinades de Misericòrdia? Què? Què esmorzem a les matinades de Misericòrdia, Joan? Bocadillos. Molt bé. A l'Orfeó. Molt bé. Bocadillos a l'Orfeó. Estan de puta mare. Estan més voltes. Però perquè xiquets és botifarra, amb més. Quina va ser el nom de la plaça que va començar la tribu? Santi? Caca. Poti? Teatre. Molt bé. Mira, de la tribu. mira que el Poti no és de la tribu, eh? Vaig ser allí quan ho vau fer. No hi La eres? tribu és el grup de tontets que som, bàsicament. Sí. Som tontets, m'atenen a mi que gravo vídeos. Com aquest, per exemple. Quantes claus en plan tanquen on se guarda Sant Pere? Joan? Sí. Molt bé. I qui les té? L'alcalde en té una. Els guardadors de Sant Pere l'altra. No sé si... Bé, en plan, uns que estan per allí. Sí. I la tercera la tenia el cura de Prioral, no? Sí. La té. Un moment, que bueno, i fins aquí Tio, Santi. la primera part del repte de menjant la síndria. Farem una segona part i seran amb preguntes totalment diferents que no tenen res a veure amb la festa major, d'acord? Així que, bueno, espero que us hagi agradat aquest vídeo. Ens veiem en els pròxims vídeos i molts petonets. Adéu-siau! Aquest vídeo ha estat editat i renderitzat pel senyor Joan Martí, que us deixaré l'Instagram aquí sota la descripció, i moltes gràcies per tot. Fins la pròxima.